Són les darreres hores de Pedro Barceló com a jutge. Avui penja la toga després de 43 anys de trajectòria i recorda com va arribar a la carrera judicial. I vaig començar a fer d'abogat durant un any i pico i no m'agradava fer d'abogat. I li vaig comentar al meu pare i un dia em va dir mira, ha sortit un temari d'oposicions i em vaig dedicar a estudiar a les oposicions. Parla amb afecte de la seva etapa com a jutge de Gà de Palma. He tingut el gran honor de ser decà de jutges durant 10 anys i després de poder participar en projectes internacionals i que te dona mundologia. I es refereix a algunes de les macrocauses que ha instruït. El primer cas que em va tocar, que va ser el primer cas macrocausa que va tocar en el jutjat de Palma, va ser el Brokerval. Aquest va ser un cas complicat i després els casos de corrupció política pues, són desagradables. També diu que no va ser fàcil assumir la investigació que afectava el seu company, l'exjutge Manuel Penalba. Ha estat desagradable des del punt de vista d'amistat o de coneixement de jutges fiscals, evidentment no se pot ocultar. Però bueno, un ha de complir, és un professional, ha de complir en les seves obligacions sense cap tipus de problema. Ara Barceló passa pàgina i es mostra il·lusionat perquè tindrà temps per dedicar-se a la música, la seva gran passió. Intentarem composar i gravar en seu grup pues, composicions meves. Bueno, de fet, ja tenc composicions, és a dir, el que hauré de fer, arreglos en sèrie, hauré de dedicar temps a arreglar les cançons, perquè du feina. And the world will leave this one. Imagine no possessions.